Més coses. Les categories de benjamins i alevins de futbol de Menorca deixaran de regir-se a partir de la temporada que ve amb el codi ètic que des de feia 15 anys estava en vigor. El codi ètic puntuava la classificació, el comportament del públic i la participació en cada partit del manco un 80% dels fiats. Aquesta decisió ha obert un conflicte entre els pares i la Federació Balear. La Federació Balear de Futbol deixarà d'aplicar des d'aquest setembre el codi ètic que assegurava la participació d'almenys un 80% de l'equip en els partits i no només puntuava guanyar o perdre, sinó també el comportament dels esportistes, dels pares i dels entrenadors. Volem que si es creguin amb uns valors que transmetes futbol i no només amb la competició i anar a guanyar. Imagineu un fiat de il·lusió de jugar a futbol o fiata que entreni durant la setmana i per motius tècnics no acabi jugant. I la Sol el que fa, tristament, és que abandona l'esport. Una cinquantena de llicenciats en educació física, mestres i entrenadors han signat una carta en què demanen que no es retiri el codi i que s'apliqui a totes les categories en edat escolar. Des de la federació diuen que el codi és il·legal i ofereixen al Consell de Menorca, que ha protestat contra la seva supressió, que faci una classificació paral·lela. La llei s'ha de complir, mos agradi o no mos agradi. I nosaltres la llei mos marca fer això i de lo contrari es pot jo que m'inhabilitin allò. La classificació queda alterada amb els punts que perquè un pare insulti l'àrbit pues no li donin el punt i tot això i per tant el que han decidit és fer aquesta cosa paral·lela. Si el Consell no ho vol fer, doncs es deixarà de fer. Nosaltres només farem el que és la classificació deportiva. La setmana vinent el conflicte es tractarà en una trobada entre la Junta Insular de Futbol i tots els clubs de l'illa.